dir que ells mateixos m'han demanat que sigui estricte amb el temps. I així com en Toni s'ha portat bé, ja us dic que a mesura que avancem per la taula la cosa es complicarà una mica. Bé, li toca el torn ara a l'Eva Sans. Ella és membre del Cercle Català d'Història, de fet és la cap de recerca i una de les fundadores de l'entitat. El Cercle Català d'Història es dedica a la recuperació del patrimoni històric, a la difusió de la història del país, etc. I una de les, diguem, un dels èxits, per dir-ho entre cometes, del Cercle Català d'Història, i on té un paper molt important l'Eva, és amb haver redescobert el jaciment arqueològic que hi ha dins de Radio Liberty, haver-lo posat en coneixement de la Generalitat i haver aconseguit protegir-lo. Alhora que redescobrir l'oblidat Port de Pals, etc. No ens estendrem amb això perquè és una llarga història, però d'aquí ve la nostra història i d'aquí arribem a defensar, com no pot ser d'una altra manera, aquest patrimoni tan important. Llavors, li cedim la paraula i fem un aplaudiment a l'Eva Sans. Bé, bona tarda. Moltes gràcies, estic encantada d'estar a la Casa de Cultura de Girona amb tot aquest públic tan entregat i també molt agraïda per tot el suport que estem tenint tots plegats i aquest treball que estem fent de manera conjunta. Vàrem començar Salvem la platja de Pals, aquí el seu president a la meva esquerra, i el Cercle Català d'Història en tota aquesta aventura, i s'hi ha anat sumant més entitats i més gent perquè no hi ha cap dubte que, això ho deia el meu avi, la unió fa la força. És a dir que com més siguem, doncs més força tenim i potser també ens fem entendre millor, perquè a vegades també més veus donen a entendre millor les coses que no una o dues de soles. També agraïment a la Comissió de la Dignitat, Toni Strubel, amics de la UNESCO de Girona i bé, segur que molta més gent que anirà sumant-s'hi. Bé, jo començo la meva intervenció tornant a Radio Liberty, després si pot la Maria que haurà d'explicar també en el torn de preguntes el que volia dir. Jo em basaré sobretot en l'experiència i el treball que hem fet des de la meva entitat. Aquesta és una vista aèria de Radio Liberty, un enclau únic dins el Parc Natural del Montgrí. I per què és un enclau únic? Bé, doncs perquè va servir, com deia ella, per tot una feina única al món, que evidentment no es pot perdre l'esmentada memòria, sinó que aquí hem de fer entre tots un treball de recuperació. Després de la marxa dels americans d'aquesta emissora, es va iniciar un període d'abandonament de les instal·lacions, que va ser de fet gradual. Primer, sempre hi havia encara vigilància, jo recordo, vaig conèixer fins i tot vigilants que estaven a la caseta, però paulatinament i al llarg dels anys allò va quedar realment totalment abandonat i sense cap vigilància. Hi havia un conveni, de fet hi ha un conveni, signat entre l'Estat i la Generalitat de Catalunya, que estipulava una sèrie d'obligacions per part de les dues parts. Aquest conveni encara és vigent i, de fet, les obligacions no es van complir, o almenys no plenament. Quines eren aquestes obligacions? Per una part, vetllar per la seguretat de la zona i després pel seu manteniment. I aquí sí que aquest conveni ho estipula molt bé. Una altra cosa que diu el conveni i que també hem aconseguit que s'entengui millor i que es vagi entenent, sobretot a la banda de les dues administracions que he esmentat, és que també obre la porta a possibilitats d'un ús cultural i natural. És a dir, que ho dic perquè a vegades diuen és que no, perquè no es pot fer, perquè tot allò d'allà no té usos, potser ara no té usos actualment, ja es poden aprovar. És el mateix cas que també Barcelona, segons tinc entès, però això a nivell polític, a nivell de la part administrativa que pertoca, sens dubte que es pot fer. Aleshores, amb aquesta segona imatge que veieu, aquí comença la nostra història, com deia en Joaquim, el meu company. La nostra història ve perquè, esclar, buscant i fent recerca sobre el Port de Pals, i teníem notícies que hi havia pescadors, mariners per aquella zona, vàrem acabar descobrint
que no només hi ha un port de Pals, que estava ja documentat a través dels arxius del Corona d'Aragó, etc., sinó que van descobrir que hi ha una vila marinera i dels pescadors, és la vila marinera dels pescadors de Pals. Aquí a la fotografia podeu veure l'excavació que vam fer el 2011, on tot comença, i va aparèixer aquest fort extraordinari. L'arqueòleg ens va dir que era un fort molt gran per les seves característiques i que no podia ser una casa particular, sinó que tenia més aviat, semblava d'una fonda antiga o d'aquella època. I de fet la vam trobar documentada. Del segle XVII i XVIII hi ha una fonda aquí a la Torre Mora documentada i se servia vi, es venia també peix, és a dir, bé, hi ha tota una sèrie de documentació que si els interessa a vostès poden trobar a través de la nostra pàgina web, la Secretaria d'Història, busquen el Port de Pals, ja està penjat a les xarxes. Aquest jaciment que aquest treball del 2011 ens va fer descobrir que dins de Radio Liberty hi havia més restes arqueològiques i que aquestes no estaven ni protegides ni la Generalitat en tenia coneixement. Aquestes estaven en perill perquè en aquell moment hi havia un projecte de la Fundació Mar, gairebé aprovat, gairebé per desenvolupar un projecte privat, que vam saber que hagués pogut destruir aquestes restes, d'acord? Aleshores, la Generalitat de Catalunya, un cop avisats, van enviar una inspecció d'urgència i tot allò, finalment, sí que els puc dir que avui en dia, ja fa anys, però això va ser el 2014, però que actualment està protegit i ja forma part del jaciment adjacent de la Torre Mora, que a més és un bé cultural d'interès nacional. Ho dic perquè, clar, tot comença aquí i tot continuarà després amb Radio Liberty. Sobre el jaciment no m'extenc més perquè seria molta estona i aquí un altre dia potser podem fer una xerrada sobre el tema, realment és apassionant. Però sí que aquesta imatge que ara tenen en pantalla és molt interessant perquè són els magatzems de la Sicop. Es deien així perquè l'empresa que ho va fer aquest arranjament, al moment, això és època de Radio Liberty, que estaven construint Radio Liberty, doncs era l'empresa Sicop i van ser els magatzems per guardar les eines dels treballadors en aquesta imatge. I sí que és molt interessant, jo us vull dir una cosa que apareix a la pàgina web del Museu Virtual de Radio Liberty, que també col·laborem amb ells per fer tot aquest salvament, perquè, segons les ordres dels americans, van ser molt estrictes i concretes, diu aquesta notícia. S'havia de restaurar i conservar les casetes dels pescadors al ser part de la història de Pals. És a dir, fixem-nos com els americans, anant a construir tota una cosa nova que podien haver-ho destruït perquè els hi molestava, podríem dir, necessitaven uns magatzems nous, espais nous, tenien última tecnologia, van saber valorar, sense ser del país, el que hi havia allà, perquè sabien que si destruïen això acabaven amb la memòria del poblat dels pescadors de Pals i no només del poblat dels pescadors, de la gent de Pals que són els seus descendents. Per tant, acabaven amb la memòria històrica. En aquesta imatge que veiem, també l'he triat especialment perquè és un dels moments d'esplendor de Radio Liberty i aquí poden veure l'edifici principal, el de les oficines, construït per un eminent arquitecte, l'Agustí Borrell Sensat, que després en Pau ens explicarà qui era i la seva obra i per què és important també la conservació d'aquest edifici. Però com veiem, i com deia la Maria, quan a estructures, sí, si anem allà ho veiem molt vandalitzat, però tenim vandalisme arreu, és a dir, tampoc ens esverem. També els puc dir que van venir tècniques de la Generalitat de Catalunya, arquitecta, tècnica també, del Departament de la Generalitat, i a fer una visita amb nosaltres i amb l'Ajuntament de Pals in situ a Radio Liberty. I ens va dir que estava en molt bon estat, que l'estructura està en molt bon estat. És a dir, que tot és vandalisme, coses tancades, etc., però que està en molt bon estat per poder-se preservar. I també em consta que seria el mateix cas de la base Loran, també em consta això. És a dir, que hem d'aprofitar que tenim unes estructures molt ben conservades i, per tant, molt ben construïdes.
En aquesta imatge també que us he seleccionat m'agrada perquè m'agrada recordar moments històrics, fer pinzellades perquè puguem copsar la vida d'aquell moment. I aquesta imatge és una de la sala de comandaments de Radio Liberty en plena acció, en ple treball de tota la feina que van arribar a fer i que va ser tan important i que hem de conservar, explicar i divulgar. Si vols passar la imatge, Joaquim. També volia dir, abans de comentar aquesta, que conservant els edificis de Radio Liberty i posant-los en valor, això permetria portar campus de treball, per exemple arqueològic, els campus internacionals arqueològics que es mouen a través d'Europa, que venen finançats per la Unió Europea. També crear un projecte ens permet, i més ara actualment amb tota la situació post-Covid, tenir accés a fons de finançament Next Generation. És a dir, que a banda de que les pròpies administracions també puguin contribuir d'alguna manera a través de línies de subvencions que n'hi ha pel propi espai, o que la Diputació de Girona, el Consell Comarcal, els ajuntaments corresponents de Pals, Torroella, Roses, Cadaqués, etc., també puguin contribuir en la mesura que es pugui. És a dir, fer un treball conjunt entre tothom, administracions i societat civil i entitats, perquè puguem crear uns espais polivalents, també del parc natural, especialment, no m'ho puc oblidar del parc natural, que també han de tenir els seus espais i poder recuperar espècies i poder fer aules de natura, etc. És a dir, hi ha un potencial extraordinari i inacabable de poder fer coses que revertiran amb la gent i amb el poble. Aquesta imatge que estem veient ara segurament tothom la recorda perquè és la demolició de les antenes del 22 de març de 2006, l'enderroc d'aquestes antenes, que fou la primera fase d'enderroc, diguem, de Radio Liberty. Perquè tot això ja estava planificat, de fet, des d'un inici, i la planificació inicial era enderrocar-ho tot. D'acord? El que passa és que l'Ajuntament de Pals, l'any 2004, va demanar al govern central del moment, que crec que hi havia el Partit Popular en aquells moments, va demanar la suspensió de l'enderroc dels edificis, la qual cosa va ser concedida. I no només això, posteriorment a nivell parlamentari i també del Congrés dels Diputats es van fer sol·licituds per part de diversos partits i grups polítics perquè no fossin enderrocades les instal·lacions i s'hi poguessin desenvolupar, la qual cosa es va aprovar diverses vegades, projectes culturals i naturals, que també em consta que la consellera de Medi Ambient, també la consellera de Medi Ambient, també va dir que era així en el cas de la base Loran. Aleshores, veiem com tenim unes antenes que van caure, realment va sortir a tota la premsa, això va ser motiu d'alegria per una part de molta part de gent i també de tristor per l'altra part. Sempre hi ha les dues bandes que hem de saber entendre. I el contrast que posem és, fixem-nos bé, durant tots els anys amb els estiuejants, el turisme, a la platja, amb imatges tan impressionants com aquestes, d'estar a la platja, d'estar banyant-se amb totes aquestes antenes increïbles de Radio Liberty. És a dir, és una mica a l'abans i el després, la construcció i la destrucció, una mica seria aquest també el comentari que us volia fer. Llavors, què hem de fer i què volem? Què proposem des del Centre Català d'Història? A veure, he triat precisament també aquesta imatge de la guia Fets, perquè ara entendran per què. Tot el que estem demanant està subjecte a lleis i normatives. El que passa que a vegades per desconeixement o pel que sigui, poder no s'ha tingut en compte. Però sí que ho vull posar sobre la taula perquè és molt important això, perquè no estem demanant res que no estigui dins de la legalitat. Llavors, què és, per exemple, la Carta CETS? És la Carta Europea de Turisme Sostenible
acreditat, és a dir, és pel Parc Natural del Montgrí. De fet, és una carta europea que dona acreditació a tots els parcs europeus que la sol·liciten, i el Parc del Montgrí ja l'ha renovat 2 vegades. Aleshores, aquesta carta què fa? Incorpora és una eina extraordinària per poder desenvolupar diverses coses durant tot l'any en l'àmbit dels municipis del Parc Natural. I implica també molta cosa positiva. El número 1, per exemple, és la preservació. Preservar i conservar el patrimoni natural i també cultural. És a dir, que la Carta CEPS ja ens dona una guia i ens està dient que s'ha de preservar el patrimoni. Radio Liberty és patrimoni, com hem vist. Després, a banda d'aquesta guia, diguéssim, o aquesta normativa, tenim la Llei del Patrimoni Cultural Català. És una llei que diu que tot indret d'importància històrica a Catalunya ha de ser protegit i ha de ser divulgat i difós, donat a conèixer. Radio Liberty ho és, com ja ho hem vist. I després també tenim la pròpia normativa del Parc Natural, la pròpia que també diu el mateix i de fet té tot un catàleg fet, i en aquest sentit, doncs bé, Radio Liberty ha de formar-hi part, que encara no està inclòs, per cert, però a veure si aviat pot estar-hi. Doncs per tot això que una mica us he explicat des de la nostra entitat i tot el treball que portem fent, doncs demanem això, que Radio Liberty, Base Loran i el Paní i tots els indrets que tenen a veure amb la memòria de la Guerra Freda i de la Guerra Civil, perquè sí, estem tots amb la Guerra Civil, però és que no ens hem d'oblidar que també hi ha la Guerra Freda. Va existir i malauradament sembla que hi tornem a ser. Aleshores, demanem això, que es pugui crear la ruta de la Guerra Freda de la Costa Brava perquè sigui per posar en valor tot aquest patrimoni que és de tots. I simplement vull acabar dient, parafrasejant el lema de la UNESCO, que destaca com és important el coneixement, que és aquest que hem de traslladar a les generacions futures. I el lema diu el següent: cultivar el coneixement per millorar l'endemà. Donat que les guerres neixen a les ments dels homes i les dones, és en la ment dels homes i les dones on s'han d'erigir els baluards de la pau. Moltes gràcies.